Hola, bon dia. Bon dia, Vicenta, vinc que m'ensenya lo bé que ho fa. Molt bé, passa. Gràcies. Mira, tot el reciclatge el tinc així en la cuina. Mira, així tinc l'orgànic. A veure què té vostè en l'orgànic. Mira, pues tiro les peladures, de tot, els papers, les servilletes gastades, de tot camós, i tota classe de menjar. I he vist que ho té en un poalet foradat i en una bolsa compostable. Sí, jo des de que m'ho van dir que estic posant-ho. Molt bé. Em van dir que era millor. Què més té? Mira, així tinc els envasos lleugers. Mira. Què tira els envasos lleugers, Vicenta? Pues mira, jo tiro el plàstic, bolses, les botelles, els potets, les llandetes, tot va als envasos lleugers. I el paper i cartó? Mira, el paper i cartó també el tinc a part, així, en esta bolsa, i tiro tot el que és de cartó, pues ho vaig tirant-ho ahí, a la bolsa del cartó. He vist que ho tira sense bolsa de plàstic. Sí, jo sempre estic fent-ho així, perquè me van dir que s'havia de tirar així sense bolsa. Molt bé. I ho tiré al poal blau, al gris, el tiré, Molt quan bé. toco. I el vidre, Vicenta? Pues el vidre, quan tinc alguna botelleta, pues ho deixo així, però quasi sempre, quan tinc molt propet el contenedor del vidre, quasi sempre vaig i el tiré, i no tinc, per no tindre tant de poalet i tot això, vaig i el tiré. I així darrere, en el meu corralet, i dic pel meu corralet, tinc la resta. Què tira la resta, Vicenta? Pues la resta tira lo d'agranar, els papers que són de neteja, tot això ho tira a la resta. Molt bé. Heu vist que ho té tot molt arregladet. Sí, jo sempre ho faig així. Des de fa ja molts anys que estic fent-ho. Antes de posar-se a posar trosades, clar, jo ja reciclava. Però, clar, no ho feia igual que ara. També hem fet. També hem fet com ara no ho feia. I quan comença a separar, va trobar alguna dificultat? Això me costa un poquet. Pues a lo primer sí, un poc. Perquè lo de els envasos lleugers pues, tenia alguna cosa en dubtes. No sabien si tirar-ho així o tirar-ho allà o a la resta. Però jo ho vaig anar preguntant i al final pues, jo crec que estic fent-ho prou bé. I en l'orgànica tinc alguna dificultat? Pues no, en l'orgànica, l'orgànica també alguna cosa que no sabien si tirar-ho a la resta o tirar-ho a l'orgànica, però preguntant-ho, pues jo ja crec que ho estic fent-ho. I vostè que està preguntant, quan tenia dubtes o volia transmetre alguna incidència, com ho feia? Pues mira, quan tinc el telèfon, que des de que me van d'això tinc el paper que me vau donar, el calendari per saber cada dia el que se trau, pues hi ha un telèfon. I vaig tocar i ja me van dir, vostè traga-la que li se l'emportaran, perquè me se la van deixar un dia o dos. Molt bé, perfecte. I ja me s'ho van endur. Però ara està tot molt bé, per ara està portant-se molt bé. I Vicenta, quin consell li donaria a la població? Jo, pues que ho faré igual que estic fent-ho jo. Jo crec que és bo fer-ho així, entonces, per el bé de nosaltres, jo crec que deviem reciclar. Molt bé, Vicenta, moltes gràcies per fer-ho bé. Gràcies a vosaltres.